Español ha sido por momentos un equipo que nos ha asfixiado, no nos ha dejado hacer ese juego que a nosotros nos viene bien de vez en cuando, tocar para respirar. La veu de Dani Sánchez Llibre era Pacheta, ara sí, escoltem les opinions. El tenim a punt al vídeo. Que és injust el que ha passat avui en el camp aquest. L'Espanyol ha tingut més oportunitats, hem tingut el partit, com aquell que diu, a les nostres mans, però el futbol és així d'injust, és així de cru, i anem a veure què és el que passarà el diumenge que ve. Sabemos que el empate por ahí nos deja un sabor amargo por las situaciones que tuvimos, pero creo que si pensamos que este punto no sirve de nada, es como estar tirando un poco la toalla y creo que falta todavía mucho. Hem de seguir treballant i seguir lluitant, sobretot per la gent, que continuen sent impressionants, i la veritat que és de debò que és un punt d'inflexió molt positiu pels jugadors al camp, i esperem que amb la seva ajuda tot es pugui fer i sobretot el propi partit podem aconseguir els 3 punts. Es algo con mal sabor de boca, la verdad, pero bueno, hay que seguir con la esperanza, seguir trabajando con la cabeza muy alta, y porque el equipo está muy bien, ha intentado hasta el final y hay que seguir. Doncs aquesta és la lectura del president i alguns jugadors que, com tu, Manolo, no llencen la tovallola. No, en absolut. És que jo estic convençut que l'equip sortirà. No de cop, com altres vegades que ha tingut més empenta. Clar, és que avui era una oportunitat. Exacte, te jugues diumenge a diumenge, però són 24 punts, 8 partits, no? 8 partits, dels quals 24 punts, 5 a casa. Guanyar els partits de casa, l'Espanyol està salvat. És molt difícil demanar 5 victòries, que és el que portes amb tota la Lliga. Ara totes de cop. Però jo estic convençut que mentre hi hagi vida, aquest equip està capacitat per sortir. El que passa és que potser serà l'última jornada. No hem tingut aquest cop de guanyar 2 partits seguits. Home, clar, a veure, amb els números que es porten en aquests moments i de la manera que estan en la Lliga, està clar que si l'Espanyol salva la categoria serà una vegada més a l'última jornada. Però jo crec que tothom està disposat a patir si al final del camí hi ha aquesta salvació. És que com no ho sabem, no això patim tant. Però jo estic convençut, són 2 partits seguits que l'Espanyol fins ara no s'ha pogut encadenar, clar. És una llàstima, sobretot també per molts dels aficionats que han anat avui a veure aquest partit, perquè la veu de l'afició de l'Espanyol és la veu d'un sentiment. Avui volem demostrar, i és el que pretén el club, que aquesta temporada va posar en marxa un concurs per buscar cançons de l'Espanyol que sonin al nou estadi de Cornellà al Prat. Ara s'haurà de decidir encara quines són les 3 millors. Nosaltres hem escollit algunes de les propostes i hem parlat amb un dels membres del jurat, amb Pep Poblet, que és un dels millors saxofonistes de l'Estat. Mireu. Pep Poblet. Nascut a Manlleu, Pep Poblet és un dels millors saxofonistes del país. Nebot del mític sprinter català Miquel Poblet, capità de l'equip ciclista de l'Espanyol. En els anys 50 ha col·laborat amb grups de la categoria de la Salseta del Poble Sec o l'Orquestra Maravella. Lluís Llach, Marina Rossell i el mediàtic David Bisbal han volgut que formés part dels seus espectacles. Des del 99, Poblet ja ha editat 3 discos. La vibració real d'aquest estadi és tornar a aquella vibració que havíem tingut amb un Sarrià tan proper i tant amb la pressió que creava. Per tant, jo penso que aquí viurem grans moments. L'afició realment està en el lloc que ha d'estar, és a dir, al costat de l'equip, a favor de l'entitat, i l'afició de l'Espanyol és una afició modèlica. És a dir, fins i tot jo crec envejable per altres clubs. És a dir, amb la situació que estem, l'afició sempre està al costat de l'equip i això és únic. Perico l'avi, perico el papa, perico el nen, perico la mama, tota la família els dilluns de mala llet. L'aficionat d'un club com l'Espanyol el que es revela també és amb tota la pressió mediàtica sobre els grans. Doncs clar, a vegades et sorprèn tant que rebis tanta pressió justament, per dir-ho d'una manera negativa, que et diuen com pots ser tu d'un equip com l'Espanyol? I clar, dius, no pot ser, és a dir, tothom pot ser de l'equip que estima i els colors que estima i per tant no ens n'hem d'amagar i això és el que té una mica l'afició de l'Espanyol. Grans records, és a dir, tants anys sense victòries a nivell de títols i poder guanyar aquella Copa a València, doncs... Són 100 anys d'alegries i patiment, és la força d'un sentiment.
tornem a entrar a la Copa i arriba al Bernabéu, no? I tornem a repetir victòria. Clar, és a dir, un equip per molta gent petit que aconsegueixi en tots aquests anys dues copes, realment això et fa molt feliç. Tu mai caminaràs sol. Podem recordar a Glasgow, no? És a dir, tot el que va passar, que es va perdre, en les condicions que es va perdre, i en definitiva l'afició va estar en allò que li pertocava, i va anar a rebre els jugadors a pesar de la derrota. Tu mai caminaràs sol. I clar, això amb altres clubs no passaria, i això és el que el fa gran, no? La Pedrera és un tresor per qui tothom ens afalaga i només portem al cor la bandera blanca i blava. Som pericos diferents, és l'orgull la nostra ensenya. Empenyem el nostre equip fins la mort però sense guerra. Somio i espero l'Espanyol de la lluita que ha sigut sempre. És a dir, el de la gent de casa i que es creu en l'entitat com un més de la grada. No? És a dir, el que està aquí a l'herba amb la pilota, que tingui la mateixa estima pel club com tindrem tots els que omplirem aquest estadi. Som la gent de l'Espanyol, si t'agrada com si no. Cada minut anirem sempre davant, cada minut si ens fem costats. És un crit de revolta, és una obsessió, és la força d'un sentiment. I tal com anem escoltant, la convocatòria d'aquest concurs de càntics La veu d'un sentiment, el nivell de creativitat és altíssima. És a dir, s'ha rebut una quantitat de sentiment per part de l'aficionat que és el millor que tenim, no? És a dir, l'afició d'aquest club. I el que aconseguirem és que aquests càntics es fusionin amb el joc dels jugadors i hi hagi moments que la pròpia cançó i el càntic i tot l'estadi faci la pressió necessària amb aquests càntics perquè l'equip aconsegueixi tot el que volem tots, la victòria. Què, David? Sona bé, l'himne de